barrets. Quina bruixa es posaria un barret tot ple de calaveres brillants? Oh! Suposo que hi deu haver bruixes per tot. Ai, perdoneu, que sigui una mala educada, que m'estaven provant els meus barrets de bruixa. M'encanten els barrets de bruixa perquè són màgics i amaguen les històries de les persones que els van portar, en aquest cas les bruixes. Ara que hi ha bruixes per tots els estils, Mireu aquesta. Aquesta anava de color blau, amb aranyes. Blau amb aranyes. Quin estilazo, Mare de Déu. Aquí en tenim una de vermella. Ui, aquesta és més atrevida. Hi ha vermell, hi ha... amb calaveres. I aquí tenim... bueno, una de més misteriosa. Així una mica més teranyinosa. Ui, i aquest que porto és espectacular, Aquest va ser una troballa... Uf! És xulíssim. No em digueu que no és xulo, És molt xulo. Ara fa una mica de calor, també us ho haig de dir, Però mira, porta plomes de fènix, de l'ave fènix, que era un ocell molt màgic. I, mira, hi porta aquí tots uns brodats i, escolta'm, i representa que amb això volaven, No em puc imaginar volar amb això posat al cap. No m'ho puc... I, això de que els barrets amaguen històries és veritat, perquè fixeu-vos que acabo de trobar en aquest barret. Mireu, mireu, mireu. Una vareta màgica! Ui, de qui devia ser? No recordo pas haver vist aquesta vareta aquí. Quan em vaig comprar aquest barret, mireu? El vaig trobar en un antiquari, amb aquests que venen coses velles. Doncs mireu, que xulo! I què deu servir? Per què deu servir aquesta vareta? A veure si començo a fer algun encanteri, en plan... Abracadabra, pota de cabra! Però clar, és que tampoc sabria ara mateix què demanar ni què fer jo. No ho sé. El dia que m'ho pensi ja la faré servir. A veure si funciona. Ui, i aquest? I aquest de què és? A veure... Aquest? Ui, aquest em recorda alguna cosa, A vosaltres no? Mireu que xulo. No brilla, no porta sivella ni teranyines, però sembla d'aquells que enganyen, d'aquells tan poderosos. I ara qui m'està parlant? Hola? On estàs? Que no te veig? Ui, clar que no te veig, és que amb el barret aquest no es veu gaire res. Espera, et buscaré sense. On estàs? Sabeu qui m'ha vingut a veure? Un moment, no us mogueu, A veure... Hola? Mireu qui hi ha aquí! Però si és el Harry Potter! Hola, Harry Potter, com estàs? Estàs confinat, tu també, o no? No, tu, clar, tu ets màgic, tu te'n pots anar quan vulguis cap a Hogwarts, no? Que sí? Pots volar amb cotxes... No, escombres també feies servir, tu, que sí, d'escombres? Molt ràpid. Escolta, Harry, i tu què fas per aquí? Ah, sí? En sèrio? I tot això ho farem tu i jo? Oh, fantàstic, doncs, escolta'm, què necessito? Què necessito? Ah, la vareta! Oh, espera, que no se me l'he deixat. A veure, un moment. Aquí, mira, ja la tinc. Diu que necessito la vareta, perquè tots dos junts farem un encanteri perquè diu que em vol explicar una història que parla d'una bruixa. I llavors farem que aparegui aquí la bruixa. Esteu preparats? Doncs vinga. A veure. Preparats? Tribuna. Mecoides, trecorum satis, dic! Uau! Harry! Ha funcionat! Ha aparegut una bruixa! Ui, i m'ha fet desaparèixer la vareta, però... I tu qui ets? Qui és? La bruixa Brunilda! Quin nom tan xulo! I en Harry m'ha dit que ens volies explicar alguna cosa. Qui ens has vingut a explicar? D'acord, ho busco. Diu que ha portat un conte que parla de la seva història. Una cosa que li va passar fa temps i de la que ha après molt. Harry, mira, et deixo aquí a baix perquè puguis escoltar el conte. I a veure... Aquí està, mireu.
Aquí està el conte. Ui, sí. Aquesta eres tu? D'acord. El vaig a llegir, a poc. A veure, la bruixa Brunilda. Diu, la bruixa Brunilda, o sigui, tu, vivia en una casa negra al mig del bosc. La casa era negra per fora i per dintre. Les catifes eren negres, les cadires eren negres, el llit era negre, i tenia llençols negres i mantes negres, i fins i tot la banyera era negra. Tu molt original no eres, eh? Perdona que t'ho digui. Mira, tot era negre. Una mica fos, no trobeu? La Brunilda vivia en aquella casa negra amb el seu gat negre, en Bru, que també era negre. I aquí van començar els problemes. Mireu, aquí teniu a la bruixa Brunilda i aquí teniu en Bru. I quins problemes eren aquests, Brunilda? Que segueixi llegint. Seguirem llegint. No sé què li pot passar a una bruixa que ho té tot negre, té un gat negre. Potser és que tenia una vida molt negra. No sé, era això? Vale, d'acord, no t'enfadis. Vaig a llegir. A veure, diu, quan en Bru s'asseia en una cadira amb els ulls oberts, així, la Brunilda el veia. Li veia els ulls de gat. No serien de dinosaure, no? Va, d'acord, no t'enfadis. Li veia els ulls de gat, que eren de color verd, els ulls del Bru. En canvi, quan en Bru tancava els ulls i s'adormia, la Brunilda no el veia i s'hi asseia al damunt. En Bru amb els ulls oberts i en Bru amb els ulls tancats, que no el podeu veure perquè està sota el cul de la Brunilda. Brunilda, sort que ets una mica seca, perquè si no, pobre gat. I pobre Bru, la veritat és que sí. Diu, quan en Bru s'ageia a la catifa amb els ulls oberts, la Brunilda el veia. Li veia els ulls de gatet, que eren de color verd. En canvi, quan en Bru tancava els ulls i s'adormia, la Brunilda no el veia i s'entrebancava. Veieu? En Bru damunt la catifa negra amb els ulls oberts i la Brunilda, aquí el pobre Bru amb els ulls tancats, que no el va veure. Ai, pobre Bru, Brunilda. Home, ja ho sé que era negre, però pobre Bru, el t'hi asseus a sobre, el trepitges... No voldria ser un gat a casa teva, Diu, un dia, després d'una caiguda espantosa, la Brunilda va decidir que hi havia de fer alguna cosa. Ja no podia ser més això. Va agafar la seva vareta màgica, la va bellugar un sol cop i... Abracadabra! Oh, aquestes paraules, són xules, I sabeu què? Vaja, doncs que... el Bru va deixar de ser negre. I de cop i volta... era de color verd poma. Pobret. Però, Brunilda, pobra bèstia. Ui, quines idees. Oh, feia cara de contenta la Brunilda, qui devia pensar, ja està. Si és verd el veuré per tot arreu. Això és el que vas pensar, no? No vas pensar, no, en el pobre Bru. A partir d'aleshores, quan en Bru s'adormia en una cadira, la Brunilda el veia. Clar, era verd. Quan en Bru s'adormia a terra, la Brunilda el veia perfectament. I també el veia quan s'ageia al seu llit, cosa que li molestava una mica. Bru... Clar, és que, a veure, amb tota la casa negra, veure una cosa allà verda salta a la vista, oi? Ai... Així que la Brunilda va decidir treure-la al jardí. Un jardí ple d'herba. Sí, però de quin color és l'herba? Verda. Oix!
I un dia la Brunilda va sortir corrents al jardí i sabeu què li va passar? Us ho podeu imaginar, oi? Doncs que el Bru estava dormint amb els ulls tancats i es va ensopegar amb ell i va fer 3 voltes de campana. I finalment va anar a parar al mig d'un roser. Ja t'està bé. Mireu, el Bru... Aquí el Bru, és que el veieu? És que jo no puc gairebé veure'l, Necessita superpoders per veure el Bru aquí al mig de l'herba. I la Brunilda, pobre Bru, un altre cop, tucu, patatà, al mig de l'herba. La Brunilda es va enfadar, no? Et vas enfadar molt, oi? Doncs jo si hagués sigut el Bru encara m'hauria enfadat més amb tu. Pobre gat, el vas tornar de color verd. No et fa vergonya? Doncs mira, la Brunilda estava furiosa. Vosaltres, quan esteu furiosos, que us passen coses estranyes? Com que a vegades dieu paraules lletges, o trenqueu coses, o el cor us comença a anar molt ràpid, i feu cara així com de mig monstre. Doncs a la Brunilda li va passar una cosa així. Va agafar la seva vareta màgica i sense controlar-se va començar a fer... Mireu! Ai, pobre Bru, jo no voldria estar a la seva pell, al seu pèl. I mireu el pobre Bru. Abracadabra, en Bru tenia el cap vermell, el cos groc, la cua rosa, els bigotis blaus i les 4 potes de color lila. Oh, desvergonyida! Això sí, els ulls continuaven sent verds. Oh, ara la Brunilda ja podia distingir perfectament en Bru, quan s'asseia en una cadira, quan s'ageia a la catifa o quan s'amagava enmig de l'herba. Fins i tot el va veure quan es va enfilar dalt de tot de l'arbre més alt del jardí. Perquè devia tenir, pobret, una por. No devia entendre res del que li passava. Mireu, pobre Bru. Quina paneta, mireu, de tots colors. Ell que era un preciós gat de color negre, mireu en què s'havia tornat. En la rialla de tots els gats, segurament. Mireu-lo aquí dalt, pobret. Està aquí amb una careta de... Què m'han fet? Els animals que viuen amb nosaltres confien en nosaltres, ens estimen, ho fan tot per nosaltres. I així els hi paguem? Ja et val. Ja no em caus tan bé ara, En Bru es va enfilar dalt de tot de l'arbre per amagar-s'hi. Tenia un aspecte ridícul i ho sabia. Fins i tot els ocells es reien d'ell. En Bru estava molt trist. Va estar-se dalt de l'arbre tot el dia i tota la nit. L'endemà, en Bru encara era dalt de l'arbre. La Brunilda estava preocupada. Home, ja començava a ser hora, no trobes? S'estimava en Bru i no volia que estigués trist. Pobret. I ara ella semblava que també estava una miqueta així. A veure com acabarà tot això. Ai! Aleshores, la Brunilda va tenir una idea. Espero que fos bona, Va bellugar la seva vareta màgica i abracadabra! En Bru va tornar a ser de color negre! I el gat va baixar de l'arbre tot satisfet. Mireu, aquí dalt, ben satisfet. La Brunilda va bellugar la vareta una altra vegada, i una altra, i una altra, i una altra, i vinga a bellugar la vareta. I què vas fer amb bellugar la vareta? M'ho expliques? A veure. Ara ja em torna a caure una mica més bé. Ai, Brunilda, que ens has fet patir molt, Sabeu què va fer? Mireu. Ho veieu? I en comptes d'una casa negra, ara tenia una casa groga, amb una teulada vermella i una porta vermella. Ves per on? El silló era blanc
I a sobre hi havia coixins de ratlles blanques i vermelles. Oh, que sofisticat, Brunilda! La catifa era verda amb flors de color rosa. Això ja no era tan sofisticat. El llit era blau amb llençols i mantes de color rosa i blanc. I la banyera era d'un blanc resplendent. Brunilda, em permets que et doni un consell, oi? Busca't un decorador d'interiors, perquè tants colors devia fer un mal d'ulls. Vale, sí, ja ho sé que ara podia veure en bru. És veritat, la Brunilda ara sempre veia en bru, estigués on estigués, i ja no s'entrebancava, veieu? Aquí hi ha la Brunilda, aquí hi ha en bru tot negre, i la casa tutti frutti. Bé, estigués tutti frutti o no tutti frutti, la qüestió és que ara el pobre Bru podia ser ell, tal com era, de color negre. Que és important acceptar les persones i els éssers vius, tal com són. No hem de pretendre canviar els altres, per intentar solventar els nostres problemes o els nostres propis defectes, oi? Doncs ja està, conte contat, la història de la Brunilda ja s'ha acabat. Brunilda, i tu a què et dediques ara? No m'ho puc creure. En sèrio? Diu que es dedica a la moda. Espera. On està? La vareta màgica. Esteu preparats? Perquè m'ha dit la Brunilda que digui les paraules màgiques i que ho veuré amb els meus propis ulls. Esteu preparats tots? Vale. Abracadabra, pota de cabra. Heu vist? Harry, on estàs? Vine aquí, Harry. Mira quina passada. Que em sembla que te la podràs emportar a Hogwarts, a la Brunilda. Espera, que t'estàs abrigant. Tu has vist això? Que estaves dormint? Escolta, que el conte també era per tu, Mira que guapa, la Brunilda, així tota de color blanc. És que sabeu què m'ha dit? És que és molt fort, Diu que es dedica ara al disseny i a la moda. Que va a desfiles d'aquests de moda de bruixes. Doncs mira, saps què et dic? Mira, Harry, li podem donar a la Brunilda tots aquests barrets, mira, veus? Tots aquests barrets, mira, te'ls emportes, tots, pels teus desfiles de bruixes. I segur que alguna o altra bruixa els aprofitarà. Ai, quines històries, oi? En fi, nens i nenes, jo us deixo que se m'ha girat feina per aquí, entre la senyora Brunilda, el Harry Potter i tot això per endreçar, no acabaré ni demà passat. Us envio un petó molt gran i avui, en lloc de pols de fades, us envio una miqueta de... Què envieu, les bruixes? Una miqueta de... d'això, com d'aranyes, com l'Spiderman, allò, fiu, no? Petons d'aranya. Adéu, nens i nenes.